Si us sembla, anirem per feina i farem la part important al començament i procedirem a descobrir la placa del carrer, la placa del carrer de la República, i continuarem després amb els parlaments institucionals. Per tant, anem al que toca fer. Comencem, doncs, els parlaments institucionals. En nom de Sabadell per la República té la paraula el seu president, Joan Balart. Endavant, Joan. Moltes gràcies. Bé, ja era hora. Alcalde, regidors i regidores, companys i companyes, veïns i veïnes, ha arribat l'hora que Sabadell reti homenatge a la memòria de la República i de les republicanes i republicans que la varen construir i defensar front dels atacs dels enemics de la democràcia. Així concloïa la intervenció del company Pedro Picón al ple municipal del dia 7 d'abril de 2015 en nom de Sabadell per la República. Avui fa un any i 7 dies d'aquell ple de l'Ajuntament, d'aquell Ajuntament anterior, perquè malgrat totes les divergències i tots els conflictes que van caracteritzar aquell consistori, l'Ajuntament era de majoria republicana. Avui celebrem la descoberta de les plaques identificatives del nou carrer de la República amb un nou Ajuntament. La llibertat, la igualtat, la fraternitat i la justícia social són valors globals que compartim les republicanes i republicans progressistes d'aquí de Sabadell. Moltes són, moltes, les figures polítiques que avui recordem i admirem pel seu coratge i valentia política. Sense aquelles persones no hi hauria avui 14 d'abril que celebrar, però ens faltaria quelcom més important. Ens faltaria un referent que ens diu constantment que la república és possible. Aquells republicans i republicanes van passejar i córrer per aquests carrers igual que nosaltres. Van lluitar i molt és el que portem lluitant tots nosaltres. Els nostres avis i àvies van defensar l'obrera i avui cal defensar un altre cop l'obrera. Perquè tant ell com
avui la república, la democràcia i la llibertat tenen un enemic comú. Avui cal lluitar, com sempre, ni un pas enrere contra el feixisme. Però avui no estem aquí només per commemorar el passat ni tan sols els actes heroics de les nostres àvies i avis. Avui celebrem que tenim memòria. Republicans i republicanes, no esperem que arribi la república perquè sola no vindrà. Som poble i som lluitadors i hem de prendre consciència que som nosaltres qui proclamarem la república. Només amb aquest convenciment podem superar les divergències i conflictes i afrontar el procés constituent d'una república on càpiga tothom. Tothom menys el feixisme. Avui no hem vingut a donar les gràcies a ningú. Si d'alguna cosa hem d'estar agraïts avui, és d'estar avui tots junts. Republicanes i republicans, visca la república! Diputades que he vist pel públic, representants d'entitats, president de Sabadell per la República, avui què hem de dir als republicans i les republicanes? Doncs el que hem de dir és que moltes gràcies. Que moltes gràcies a tanta i tanta gent que des del 39 ha treballat, ha patit, ha sofert, ha lluitat i moltes vegades veient que potser això seria un impossible per mantenir viva la república i per mantenir viu el republicanisme. Des de l'àmbit de la igualtat i de la justícia social, el seu valor és que el bé comú estigui per sobre de qualsevol cosa, que el bé comú sigui allò pel que treballem els representants polítics, perquè els nostres ciutadans i ciutadanes tinguin les seves necessitats més bàsiques cobertes i que aquestes siguin les nostres prioritats. El republicanisme parteix de la base d'una justícia igual per tothom. Una justícia que no fa distincions en funció del número que hi ha en el teu compte corrent. Una justícia àgil, una justícia transparent i que actua implacablement contra allò que va contra els principis de la igualtat i dels drets universals dels seus ciutadans. És de solidaritat amb tots aquells que pateixen més enllà de les nostres fronteres i que el que ens cal és fer de l'internacionalisme una part de la nostra feina diària i el nostre suport a tots aquells refugiats i refugiades que les fronteres d'Europa malden per entrar i que els nostres estats, a dia d'avui, apliquen polítiques que són vergonyants pels ciutadans que encara hi formem part. Ens hi trobem gent que com jo la vol lliure i gent que com d'altres la volen confederada o federal amb l'estat espanyol. Però és al voltant del republicanisme que s'ofereix la solució als anhels de llibertat del nostre país. Sabadell té un govern republicà, purament republicà, únicament republicà. I no només té un govern republicà, sinó que té un ajuntament majoritàriament republicà, molt republicà. Per tant, la nostra ciutat, igual que va ser el far de l'antifranquisme, és a dia d'avui la capital del republicanisme a Catalunya. I aquest és un valor que hem de saber cuidar i que hem de saber potenciar. Aquest alcalde i aquest govern el que han fet ha sigut posar tota la celeritat en l'execució d'una moció aprovada per un ple anterior. I el ple anterior l'única cosa que va fer va ser aprovar una demanda dels ciutadans i ciutadanes de la nostra ciutat que el que volien era que el carrer d'Alfons XIII es digués carrer de la República per treure la vergonya dels Borbons del centre de la nostra ciutat i honorar el nostre sistema republicà, que era el que tenia les garanties democràtiques en aquell moment. A les dones republicanes que van assolir
fites històriques durant la República i no recordar a la nostra ciutat, a la primera regidora republicana, a la Fidela Renom, que va ser una lluitadora pels drets dels nostres ciutadans i ciutadanes. I no només a la Fidela per haver sigut regidora, sinó també a la Teresa Rebull per la seva lluita, al Joan Oliver, al Tomàs Viladot, a la Teresa Claramunt o la Isabel Vilà. I tanta gent normal que són els que van fer que caigués el franquisme i que tornéssim a poder lluitar, a continuar a lluitar per la república que tenim a tocar. I també entre ells republicans que també mereixen un record, com són el Xavier Vinader i com és l'alcalde de Sabadell, l'alcalde Ferrés, que de ben segur avui estaria orgullós. Ciutadans, aquesta tarda els regidors republicans elegits pel poble el darrer diumenge, tal com han fet els altres ajuntaments de la península, han pres possessió provisional de llurs càrrecs, proclamant immediatament la república a la nostra ciutat. En aquests moments històrics demanem el concurs de tots els ciutadans per fer efectiva, dins el major ordre i serenitat, l'afirmació del nou règim. Sapigueu, doncs, que la nostra ciutat no està desemparada i que vetllarem pel seu prestigi fent ús de les atribucions que tots vosaltres ens heu donat. Seguirem comunicant-vos amb vosaltres per successius bans. Visca la República. Sabadell, 14 d'abril de 1931, l'alcalde provisional Salvador Ribé. Espero com a alcalde poder proclamar ben aviat la República. Visca Sabadell i visca la República. A partir d'aquí, la part institucional ha acabat. La festa continua amb els companys de Sabadell per la República. Gràcies, salut i República. Salut i República. L'Associació Sabadell per la República, inspiradora d'aquest canvi de nom, fundada el 2006, té com a objectiu fonamental recuperar la memòria històrica de la trajectòria republicana del nostre poble, reflexionant sobre la vigència i reformulació dels valors republicans: llibertat, igualtat, fraternitat, solidaritat, federalisme, laïcitat, separació de poders, cultura de la pau, preeminència de l'ètica civil i de l'austeritat, diàleg entre els pobles, pensament il·lustrat, justícia social, etc. I difonent aquests valors entre la ciutadania, especialment entre la joventut. Per complir aquests objectius, l'associació ha organitzat durant aquests anys diversos cursos i conferències, però també ha dut a terme algunes activitats simbòliques de sensibilització, la més important de les quals ha consistit a substituir cada 14 d'abril per uns dies o per unes hores el nom del carrer Alfons XIII pel de carrer de la República. Els símbols i els valors que evoquen són emocionalment molt importants per al gènere humà. A Sabadell ha estat una anomalia massa duradora que un dels seus carrers portés el nom d'un personatge indigne del reconeixement cívic, el rei Alfons XIII, implicat en les guerres colonials i els desastres del Marroc, col·laborador imprescindible en la instauració de la dictadura de Primo de Rivera, involucrat en tèrbols negocis financers, conspirador contra la República. Un ajuntament democràtic ha corregit aquesta anomalia dedicant aquest carrer a la República, que a la nostra ciutat ha significat històricament els anhels de llibertat i de justícia. Estem orgullosos d'haver contribuït a aquest canvi. Tant de bo que altres canvis semblants es produïssin en milers i milers de ciutats, en particular en la qual ara es diu plaça de Sant Jaume de Barcelona, que fins 1939 es va anomenar plaça de la República, i també especialment a la que a Madrid encara es diu plaça de Oriente. Visca la República!